de Navarcles per anar a buscar el canal medieval que ens durà a l'Hostal del Camp, on esmorzarem. Continuem la ruta per al Pont de Cabrianes i tornem a Navarcles. A partir d'aquí farem 35 quilòmetres de senders i trialeres sense parar. Ruta exigent a nivell físic, ja que no para de pujar i baixar. Sortim de Navarcles en direcció al Mont de Sant Benet, on es troba la Fundació Alícia, que és un centre dedicat a la cuina i als hàbits alimentaris. La ruta transcorre per la Sèquia, que va ser construïda al segle XIV per portar l'aigua del riu Llobregat des de Balsareny a Manresa. A partir d'aquí, 35 quilòmetres de senders i trialeres sense parar. Trobem uns companys que necessiten assistència tècnica. D'algú ha de servir portar una motxilla. Més senders. Una pista, no preguntis, a continuar pel sender. Hi ha qui no pensava que era autònom. Arribant al Pont de Cabrianes, tornem a agafar la pista que ens durà a Navarcles, a on dinarem. Clap along if you feel like that's what you want to do.